com a repte, integració de la dona en l'economia productiva. Ens estarem perdent una part del talent si no aconseguim despertar vocacions científiques i tecnològiques entre les nenes, entre les joves, perquè ens tornarà a passar que en aquesta propera generació d'Indústria 4.0, en comandaments intermitjos i en posicions directives, les dones estaran infrarepresentades.